La festa del Renaixement de Tortosa disposarà d'un punt lila que estarà ubicat a la plaça Immaculada al barri de Remolins. Es tracta d'un servei que vol oferir un espai segur a les persones que puguin haver-se sentit assetjades d'alguna manera durant la celebració. Allà, una psicòloga formada en aquesta matèria oferirà atenció a les persones que s'hi adrecen des de les 12 de la nit i fins a les 7 del matí. Es comptarà amb la presència d'una dona, d'una psicòloga, i aquesta funció serà la d'atendre, la d'escoltar, la d'ajudar, la d'assessorar a totes aquelles persones que es puguen sentir en algun moment molestades, agredides, o que necessitin tindre un espai segur on se'ls pugui escoltar i on puguin informar-se respecte al que necessiten. A més d'aquest espai, les tavernes de la Ruta de la Saboga i dels campaments han rebut formació sobre com actuar en cas de que detecten alguna situació d'aquesta mena, per a poder oferir una primera atenció a les persones que ho necessiten i mentre es requereix l'ajuda adient. Les tavernes de la Ruta de la Saboga també estan en disposició de poder col·laborar en este punt lira. L'objectiu és que la gent s'ho passi bé, que xàliga molt, que estigui al carrer, que visqui la festa, però sobretot que la visqui amb molt de respecte. Punts informatius que estaran repartits per les diferents tavernes i també els campaments de forma visible per a que tothom també conegui què ha de fer o com ha d'actuar si es troba en una situació compromesa o algú que coneix es pot trobar en aquell moment en una situació compromesa. Aquestes accions formen part de la campanya de sensibilització implementada per l'Ajuntament de Tortosa per a previndre situacions de violències sexuals. El 2019 ja es va habilitar un punt lila durant les festes majors de la cinta i les pròximes setmanes també s'ampliarà la formació preventiva al conjunt de penyes de la cinta amb vista a la festa major.